Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Bé, aquesta concentració està enmarcada dins del pla de mobilitzacions que en caràcter confederal vàrem acordar, Comissions Obreres i UGT, respon als divendres negres i tal vegada avui siga un dels més negres. Avui el Consell de Ministres aprovarà la 6a reforma del sistema financer espanyol, 3 per part del Partit Socialista, 3 per part del Partit Popular. A hores d'ara sembla mentida que n'hi hagi la creació d'entitats financeres, allò que s'anomena Banc Roín o el Banco Malo. Van haver facilitats d'espera, de flexibilitat, de temps per a les entitats financeres, per a aquells que han comès el balafiament i la destrossa de milers i milers de persones i de l'economia. I si en canvi no n'hi ha cap flexibilització de possibilitats, cava la protecció social, cava l'ocupació, cava el sosteniment de serveis públics. Per això té molt de sentit este procés de mobilitzacions de caràcter sostingut en caràcter confederal. I la pròxima fita està el 15 de setembre a Madrid, on us convide a totes i a tots. Moltes gràcies. No me traje la nevereta. Oye, ahora tenemos que ir a la sala.